Hola, què tal? Com esteu? A veure, que estic intentant fer-vos quasi com un youtuber. Espero que estigueu molt bé i vull aprofitar esta oportunitat que tinc per a fer-vos aquest vídeo i intentar facilitar en el màxim les classes de música. Ja sé que són molt difícils, que molta gent ens costa i que és una cosa que no tenim per què saber, sobretot els pares, però per a això estic jo, per a en aquest vídeo anar quasi d'aquesta manera tan virtual a les vostres cases, intentar ajudar-vos. Bé, primer espero que estigueu super bé i que estigueu animats, perquè jo me recorde de que les vostres classes tocàveu de meravella, tocàveu que donava però goig. En aquesta setmana vos he dit de tocar el himne de l'alegria. L'himne de l'alegria, que com sabeu, és una de les melodies més famoses que n'hi ha en el món. És de Beethoven. Hem estat treballant Beethoven perquè era el seu 250 aniversari i és una figura impressionant. Ha sigut una referència des d'aquella època. Molta gent ha tocat aquesta música en molts grups, en molts tipus de bandes, en molts tipus d'orquestres, fins i tot n'hi ha grups de rock que toquen aquesta cançó. Bé, anem a fer una pràctica amb la flauta. Val? Espero que tots la teniu, perquè molta gent m'esteu enviant els vídeos de les cançons anteriors. Us recordo que si no me'ls heu enviat, envieu-me un vídeo o un àudio. Després vos explicaré com. En aquest cas, tenim 4 pentagrames en l'himne de l'alegria i van a ser les parts amb les que anem a treballar. Però abans d'això, si veieu les línies blaves que vos he fet ahir, us estic marcant exactament les notes que anem a utilitzar en aquesta cançó. Anem a utilitzar les notes que van fins al re agut, que està en la línia número 4, i fins al sol, la més greu, que està en la línia número 2. Si les cantem: sol, la, si, do, re, do, si, la, sol. Bé, tenim aquestes notes que són les que anem a aprendre a tocar amb les mans, amb la flauta, però soles amb la mà de dalt de la flauta, amb la mà esquerra. Anem a dividir la tarea primer en aprendre les notes per separat i després veure com les organitzem per a tocar aquesta cançó. I no vos preocupeu, perquè pareix que és molt llarga, però vos vaig a llevar un poc de feina o la vaig a redistribuir. Aquesta primera setmana només hem de fer el primer pentagrama. Només hem de fer el primer pentagrama. Per tant, 4 compassos. Vale? Són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15 notes. 15 notes que la majoria se repeteixen. Anem a començar per practicar les notes. Anem a les notes més fàcils, que són les que ja coneixem. Comencem per el sol. Pues en recordeu del sol? Segur que sí, que és la nota que està escrita en el pentagrama en la línia 2 i que es toca amb el dit 0, 1, 2 i 3. Provem ara a pujar una nota pujant un dit i anem al la. Ara hem fet el sol i el la i anem al si. Aquestes notes ja les sabem perfectament. El si és la primera nota que vam aprendre. Per tant, aquestes notes ja són les notes fàcils. Després tenim la nota més difícil d'esta cançó, que és el do agut. El do agut, per favor, mireu la partitura que teniu. Vos l'he enviada en un arxiu separat i també la tindreu en el vídeo. El do agut està... A on està? En l'espai 3. Mireu l'espai 3, l'espai 0, l'1 i el 2. L'espai 3.
L'espai 3 està entre el si i el re. El do agut. Com es toca el do agut? El do agut es toca amb el dit 1 canviant-lo per el dit 2. Mira, mira, mira. Pap. Torno a repetir. Utilitze, en comptes del dit 1, utilitze sols el dit 2. Veieu? Anem a provar a canviar de si a do. Proveu, proveu, proveu. Molt bé. Mireu, això és molt important. El més important per a fer bé les notes és relaxar la mà. Si la mà està tensa, com si estiguérem fent força, no van les notes perquè se'ns engarroten els dits. No, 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 no. Relaxeu l'esquena, relaxeu els braços, relaxeu les mans i fiqueu els dits el més relaxats possible. Els veieu? I quan estem en el si, canviem el dit 1 per el dit 2. Anem a fer les notes separades amb la llengua. A veure, si sou ràpids, podeu intentar accelerar. Pareix la música aquella que feien en les pel·lícules quan algo roí va passar. Veritat? Pareix com la del tauró. No corregueu al principi. Primer feu-ho lentament. És un joc i és jugar a relaxar-se. Consisteix en no córrer més dels que els dits te permeteixen córrer, també intentant cada vegada que fas una nota separar-la amb la llengua. Bé, quan tenim això, que és la cosa més difícil de totes, el do agut, ve per fi la cosa més ultra fàcil, que és l'última nota, el re. El re com es fa? Se lleven les mans. Cuidao, perquè si no ho agarres bé amb els llavis, te pot caure la flauta. Molt bé. Practiqueu això des del sol, el la, el si, canviem el dit, el do agut i el re. Practiqueu-lo totes les vegades que vulgueu. Us ho vaig a fer una vegada totes seguides i després, com això és un vídeo, en comptes de alçar la mà i dir-me que ho repetisca, ho podeu repetir vosaltres. Ahí vaig. Repetisc, ara, si voleu, sumeu-se. Me fique completament de costat perquè vegeu molt bé els dits. Molt bé. I ara que tenim les notes, és qüestió d'anar, ara sí, a la partitura. Tornem a la partitura. En la partitura, esta setmana, només, com vos deia abans, només anem a treballar el primer pentagrama. Però veureu que treballant el primer pentagrama, treballarem també el segon, perquè la melodia de Beethoven té uns quants trucs que vos vaig a explicar. Bé, la primera cosa és que si la mirem amb atenció i comparem les notes del pentagrama 1 i del pentagrama 2, podem veure com són exactament iguals. Són iguals, els dos pentagrames són iguals. Per què haurà fet això Beethoven? És l'himne de l'alegria. Els dos primers pentagrames són iguals.
Voleu escoltar-los? Atenció. 1, 2, 3... A que vos sona? Són iguals? Beethoven té un truc, té un as a la mànega. Beethoven ha fet els dos pentagrames iguals, però ha fet el final de forma distinta. Si veieu, el primer pentagrama, en quina nota acaba? El primer pentagrama acaba en la nota La. I el segon pentagrama acaba en la nota Sol. Jo crec que Beethoven, com era tan bon compositor, sabia que cada nota de l'instrument ens provoca una sensació, sobretot en relació a les altres notes, quan va seguida. Ell sabia perfectament que si una melodia està, com en este cas, està en el sol, en el modo de sol, com es sol dir, perquè acaba en sol, i la tonalitat és sol, sap que si acaba en sol, aconseguirà que tot el món estiga tranquil quan ho sent. Però si no acaba en sol i acaba en una altra nota, com el La, ahir ens està generant tensió, ahir ens està generant vèrtigo. Mireu, vaig a tocar-los els dos pentagrames ràpids. Heu vist que quan he ficat la mà en el La i després en el Sol canvia molt una cosa de l'altra? Bé, la cosa bona, com vos deia abans, és que els dos pentagrames són iguals. Anem ara ja a intentar aprendre'l. Com anem a fer-lo? Molt fàcil. Anem a anar pas a pas, pam a pam. Com diuen els anglesos, step by step. El primer que hem de fer és aprendre el primer compàs. El primer compàs és superimportant perquè estan les notes més difícils. Una vegada sabem les notes més difícils, ja podem tocar la resta de la cançó de forma fàcil. Direu que el primer compàs, atenció a la partitura, en el primer compàs tenim dos notes si, veritat? I després fem do, re. Anem a cantar-lo tot el món. Deixem la flauta i fem si, do, re. Tot el món? Si, do, re. És fàcil, però l'única cosa a tindre en compte és que el si està repetit. Si provem amb la flauta, agafem les flautes, recordeu, si dit 1, el do agut dit 2, canviant-lo per l'1, i el re, superfàcil, obrim la mà. Anem a provar? Una altra vegada. Podeu tocar-lo de moltes formes. Si se fixeu i voleu escoltar l'obra sencera, Beethoven va utilitzar aquesta melodia durant més de 5 minuts que dura l'últim temps de la novena sinfonia, la seva última gran obra per a orquestra. I comença molt suau i la va repetint, la fa amb molts instruments distints, amb molts ritmes, amb moltes velocitats. Bueno, és un geni perquè realment està fent una melodia en 5 notes. Beethoven és espectacular. Anem a provar el primer pentagrama, el primer compàs, i ara anem a sumar el segon compàs. Si ho pensem, fa si, do, re, escalem, si, do, re, i ara baixem, re, do, si, la. Podem provar-lo? Des del si. I ara segon compàs. Tornem al do, esta és la cosa més difícil. Una altra vegada. Primer i segon compassos del pentagrama 1.
Què vos pareix? Podem fer-lo? Segur que sí, amb una miqueta de pràctica. Anem a pensar, anem a intentar veure què ha fet Beethoven en el compàs número 3. En el compàs número 3, si mireu la partitura, en el compàs número 3 fa sol, sol, després un la i un si. Anem a provar-lo amb la flauta. Sol, sol, la, si. A veure, provem. El sol, 3, 3, 3, el la, 2, i el si, 1, 3, 3, 2, 1. Veieu els dits? Sol, sol, la, si. I ara ja el final del primer pentagrama i el final del quasi d'esta setmana. Si, la. Bé, molt fàcil. Anem a recopilar tota la informació del primer compàs fins al quart compàs. Estem sempre en el primer pentagrama. La primera la cantem, si voleu, amb les mans. 1, 2, 3. Aquí. Si, si, do, re, do, si, la. Sol, sol, la, si, la. Ah, veieu que teniu ahí un canvi de temps en l'últim compàs. Ha fet un canvi de temps. Per a què? Per a fer encara més interessant aquesta melodia. Fa tot negres i tan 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 tan. Ahí canvia el temps. Bé, practiqueu això quantes més voltes millor per a que vos isca, sobretot, quin és l'objectiu? Que vos isca amb tranquil·litat. Després, quan vulguem tocar el segon pentagrama, és que és igual. Les primeres notes, el primer, segon i tercer compassos són igual. I ara és quan canvia la cosa i acaba. En comptes d'acabar en el si, va la, fa la, sol, sol, final. La, sol, sol. Sí? Anem a provar tot el segon pentagrama. I aquest últim sol ha de ser la manifestació més gran de l'alegria. Val? Bé, fins aquí, estos minuts, este quart d'hora primer de classe, és l'explicació d'aquesta setmana, que és la tarea de fer els dos primers pentagrames. I continuarem aquest vídeo en breus. Fins ara! Bé, i comencem la segona part de la cançó. La segona part de la cançó és la que hem de fer la següent setmana. Per tant, si heu arribat fins ací i no voleu fer més, respirem i descansem per una altra cosa. I si esteu animats i voleu seguir, aquesta feina que ja teniu adelantada. Com és un vídeo, podeu anar darrere i avant totes les vegades que vulgueu. La segona part, que són els pentagrames 3 i 4, realment sols hem d'estudiar el pentagrama 3, perquè el 4 és exacte. Ara sí que no n'hi ha truc, és exactament igual que el pentagrama 2. El pentagrama 4 i el pentagrama 2 són els mateixos, repetits, igual, calcat, exactament igual. És veritat, en la versió original n'hi ha alguna variació rítmica, però a nosaltres això no ens interessa. Ens interessa aprendre el pentagrama 3, que sí que té una xicoteta variació. És una melodia distinta i just està al passar la meitat de la cançó. Ha fet la primera, que és molt pareguda, amb una xicoteta variació en el final, la primera part dels dos primers pentagrames, i ara arriba el tercer pentagrama i canvia la pel·lícula, canvia la melodia, i al que ho està sentint li
li fa una sorpresa que li fica com alegria, com tensió, com emoció, que resoldrà amb molta calma en l'últim pentagrama. Si voleu, vos toque tota la cançó sencera per a que ho sentiu. Vos faig amb la mà quan estigui en el pentagrama 1, pentagrama 2, 3 i 4. Començo. I últim pentagrama. Perfecte. Sí que és veritat que és un revolotejar continuo de notes. El tercer pentagrama és on més emocions té Beethoven, on les està expressant d'una manera més com un volcà que està la lava a punt d'explotar, i vos vaig explicar a poc per a que no patim. Si vos pareix, el que anem a fer és que anem ara aprenent nota a nota, a poc, compàs a compàs, i després vos explique per a que el pugueu entendre. Pues el toque primer una vegada soles. Tercer pentagrama. Segona part de la cançó. Tercer pentagrama. 1, 2, 3. Vale. El primer compàs d'este pentagrama, que si veieu es comença en La, és una blanca i dos negres. És La, Si, Sol. Anem a repetir-lo. La, Si, Sol. Ara amb la flauta. Repetim. 3 i... Repetim. Bé, podeu repetir això moltes vegades fins que ho tingueu. És molt important repetir això perquè és la base d'este pentagrama. Anem al compàs número 2 d'este pentagrama. Veieu que també comença en La, però té dos corxeres i hem de fer el canvi aquest en els dits. Veieu que comença amb el La, després fa el Si i després el Do. Però el Si i el Do són ràpids perquè és ta, ti, ti, ta, ti, ti, la, si, do, la, si, do, la, si, do. Veieu com és la, si, do, negra, dos corxeres, ta, ti, ti, la, si, do. Estem en el compàs 2 del pentagrama 3. Fa La, Si, Do, i després fa Si, Sol. Este pentagrama, este compàs l'hem de repetir. Sabeu que és un bucle? Moltes vegades ho fem en classe, és quan repetim de forma seguida, com si fos una roda de notes, un fragment que pot ser un poc difícil i per a que en el nostre cervell se'ns quede ja gravat per a sempre, el repetim d'aquesta manera. Anem a fer-lo primerament lentament, ¿vale? La, si, do, si, sol. La, si, do, si, sol. Practiquem cantant primer. La, si, do, si, sol. Més lentament. La, si, do, si, sol. Repetim. La, si, do, si, sol. Més lentament. La, si, do, si, sol. Bueno, repetiu-lo moltes vegades lentament. La, si, do, si, sol. Veieu?
Així vos vaig a donar un exercici. És fer dits amunt i dits avall. El primer és fer dits amunt. Cada vegada que fem una nota, que canviem de nota, el dit el pugem tot el que puguem. Este és el més difícil de pujar. I ara, al revés, la segona part del joc és fer dits avall. Veieu com l'he baixat? És un exercici per a relaxar els dits. Això, si ho fem amb tensió i força, no eixirà mai de la vida. Si ho fem relaxats, amb les mans molt relaxades, eixirà, però ha de ser lentament i a poc a poc. Ara pujant. Val? Podeu repetir-lo totes les vegades que vulgueu, ja sabeu, però ara anem a fer-lo ni pujant ni amagant-los ni baixant-los. Anem a fer-lo amb la relaxació màxima. Recordeu que estem en el segon compàs, el tercer pentagrama. Anem a unir el primer i el segon compàs. 3 i... Segon. Sí? Si mireu, ara el tercer és quasi igual. Les tres primeres notes són les mateixes. Una altra vegada la, si, do, si. Però en comptes de fer sol, canvia la. Tot el món, molt lentament. 3 i... Anem a repetir el primer, segon i tercer compassos. Repetir. Canvia'l. Veritat que cada vegada que fa una volta de notes en un compàs distint va sumant tensió, sumant tensió, sumant tensió, i quan resol aquesta tensió, que brilla completament tot això, en l'últim compàs del tercer pentagrama. Fa. Superfàcil. Dit 3, sol. Dit 2, la. I dit 0 dits, sol, la, re. Val? Quan ho tingueu això practicat compàs per compàs separat, intenteu unir-los. I quan ho tingueu això, fem el quart pentagrama. Però què passava amb el quart pentagrama? Quin truc teníem amb el quart pentagrama? El quart pentagrama és el mateix que el segon. Per tant, ja el tenim estudiat de l'altre dia, veritat? El recordem? El cantem si voleu. Si, si, do, re, do, si, la, sol, sol, la, si, la, sol, sol. Practiqueu-los totes les vegades que vulgueu. I per acabar, el que hauríem de fer seria tocar tota la cançó junta. Jo la vaig a tocar ara, la vaig a tocar 2 vegades. Escoltareu també una música per baix que ens acompanyarà. Així que podeu agarrar esta part del vídeo, preparar-se molt bé i quan es comence podeu tocar amb mi.
I 1, 2, 3 i... Molt bé. Bé, recordeu que la música li fa falta pràctica. La música fa falta que l'estimem amb carinyo i que la toquem a poc, un poquet cada dia. No és qüestió sols de fer-la una vegada cada tant, perquè aleshores els nostres dits no s'acostumen. Però bé, vull animar-vos a que utilitzem aquests dies per intentar fer-lo, que si teniu qualsevol dubte m'aviseu i qualsevol problema estem en contacte. Una abraçada.